L'exvicepresidenta i l'exconsellera d'Ensenyament se'ls acusa de desobediència i prevaricació i la Fiscalia els demana entre 9 i 10 anys d'inhabilitació. Un judici que avui torna a treure l'independentisme al carrer per defensar la democràcia. Milers de persones seguiran el judici des del passeig Lluís Companys de Barcelona a les portes del Tribunal Superior de Justícia. Del primer moure fitxa, que és el president de la Generalitat de Catalunya. Carles Puigdemont farà en breus instants una declaració institucional des de la Galeria Gòtica.